Hola, què tal? Jo avui us vull parlar d'aquest còmic del Miguel Ángel Prado, que és des que el vaig descobrir a De Profundis, és un dels meus autors preferits. I amb aquest còmic, el Pacto del Letargo, és mitjançant el gènere fantàstic, ens posa en situació de la difícil relació que hi ha sempre entre l'ésser humà i la natura. També és una crítica molt bèstia de rerefons de tot el sistema educatiu, de com aprenem les coses, qui les aprèn i com les transmet, no? Vull dir, com pot canviar una història original fins que arriba al receptor final, que en aquest cas serien nosaltres. Bé, en definitiva és molt del seu estil. Té un dibuix que a mi m'encanta, que és així com molt renaixentista, molt colorit. La història es llegeix molt bé, és molt ràpida, les vinyetes estan plenes de detalls, és una passada. I per mi, com cada vegada que surt algú del Miguel Ángel, és dels millors còmics que ha sortit aquest any.